Els murs dels jardins sobreeixen de roses. Els murs de l'espai sobreeixen de blau. La llum sobre totes les coses ve tèbia com la pau. El sol, un vell sense esperança, tímid que un infant s'acosta i cada tarda, quan se'n va a la posta, una mica més de recança. Vora la mar, sobre l'arena clara, l'aigua mor als meus peus. Màgica, riu i tremola, i desvella al fons de la meva peresa, onades de record. Un núvol ens amaga el sol ponent i la mà freda de la tardor posa una mica d'or a les ales del vent. Tu que sempre m'aculls amb una mirada tan alta, digues, de quin color són els teus ulls malta? Com si les teves mans sobre els meus ulls encara poguessin, com antant, aturar-se amb amor. Em plau, quan penso en tu, de tancar els ulls. Sonor, el teu record es mou en la tenebra clara. Abril, que fas florir les roses i els llorers, dona dies ben clars a la meva tristesa. Que vives sembren entre l'herba i els núvols les ombres fràgils. El vent les esbarria i la boira les aplega. Només un arc i quanta saviesa. En persona l'aigua que el besa. Com si em diguessis mentre desfulla l'aire, morir és tan fàcil. I tot en mi contesta tan fàcil a una rosa. Hi ha una ciutat molt lluny d'aquí, dolça i secreta, on els anys d'alegria són breus com una nit, on el sol és feliç, el vent és un poeta i la boira és fidel com el meu esperit.